Bona tarda, són les 7. Avui comencem el torn de tarda, parlant de la Patum de Berga i d'uns dels seus protagonistes. Doncs com us mostràvem, parlem dels gegants de la Patum de Berga, unes figures que a proper Corpus podrien estrenar vestuari. I com seran els nous vestits? Doncs en parlem en directe amb el seu dissenyador, Eric Caldré. Bona tarda. Qui és el dissenyador? Bona tarda, Guillem. No seré jo, el dissenyador. El dissenyador serà en Jordi Rafart, que ens acompanya en directe a Berga. Jordi, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda, Eric. La pregunta que ens diuen, Guillem, com seran aquests nous vestits? Bé, seran uns vestits una miqueta trencadors, com bueno, era el motiu pel qual es va fer aquest concurs per vestir els gegants de la Patum. I la voluntat era que es creés una imatge nova per als gegants del segle XXI, no? I bé, vam optar una miqueta per la via difícil, que és fer uns vestits que mantinguin la tradició, però que introdueixin una miqueta la modernitat i treguin una miqueta la Patum d'aquesta sensació una miqueta congelada que ens ha quedat als anys 50 i que sembla que els vestits hagin de ser sempre iguals. Mantenen aquest fil conductor dels gegants dels anys 50, però els porten al segle XXI. No sé si estem veient les imatges dels dibuixos, dels esbossos que en aquest cas va fer en Jordi Rafart, perquè veieu una miqueta quin és el canvi estètic que patiran doncs, les dues parelles. Sobretot el canvi és amb els gegants vells, Jordi. Sí, bueno, no sé, en el meu cas són els gegants més estimats. També és els gegants que sempre, si hi ha hagut una modificació, han sigut els que s'hi ha intervingut més. I doncs vaig fer una miqueta d'intervenció aquí, sobretot en el gegant vell, que el vaig canviar una miqueta de color. Vaig fer una miqueta inversió de colors dels que tenia ara i vaig canviar una miqueta també el barret del gegant vell, que era una cosa que sempre havia vist igual. I vam dir, bueno, respectant aquesta tradició i respectant una miqueta el context històric que se'ns emmarcava el tema del gegant, de vestir els gegants, ho portem al segle XXI. I ara, quin és el procediment que tenim per endavant? Perquè es parlava que aquests vestits es poguessin estrenar de cara a la Patum de l'any vinent. Un dissenyador com tu creu que realment hi ha temps a que es pugui finalitzar? Perquè parlem d'una obra, d'una roba que porta molts matisos i molts detallets. Clar, hi ha molta feina a fer. Hi ha moltíssima feina a fer i coses que tampoc no estan a les nostres mans. Perquè, per exemple, són uns teixits que estan fets artesanalment també, que llavors tenen uns temps a fer-se, unes entregues, també unes pedreries, uns brodats. Nosaltres farem tot el possible perquè aquesta Patum estiguin fets. Jo donaré el màxim de mi. Però, clar, hi ha coses que a vegades ens escapen de les mans. Llavors, és això. Farem lo important, que també és el que va dir l'alcalde, que és important és tenir uns vestits bons i no uns vestits. Els gegants ja van vestits. Perquè si no és el 2023, doncs serà el 2024. Però l'important és que hi hagi uns vestits bons i segurs. Perquè la qualitat dels vestits sigui bona, hem de parlar sobretot d'uns teixits forts, que aguantin doncs, molta calor, que aguantin fred, que fins i tot potser aguantin aigua. No sé si fins i tot això costa de trobar. Sí, va costar moltíssim de trobar. De fet, vaig anar a un lloc que estan especialitzats en vestir gegants, però també els vaig introduir aquesta problemàtica de dir, és que clar, els gegants de la Patum tenen unes intervencions d'estirades, de xocs, de coses que no els hi passa als gegants normals de tot el nostre país. Llavors, bueno, vam buscar uns teixits que fossin molt resistents i que molt adaptables tant al foc com a la calor, vull dir que que siguessin resistents a totes aquestes intervencions. Com és per un dissenyador del poble, de la ciutat, que rebi, doncs, no l'encàrrec, perquè ha estat un concurs, no? Però que finalment sigui el guanyador. Com reps aquesta notícia? Imagino que és tot un orgull per tu. Total. És fer el projecte de la teva vida. Des de petit has vist aquests gegants, que per això ho vaig posar com els nostres avis, perquè de fet són els avis de tots els bergadans, aquests avis immortals, i és fer un projecte per una cosa que estimes, que ho fas absolutament amb el cor.
i per és un orgull absolut de vestir els millors gegants del món, diríem. T'han dit la família, els amics, fins i tot companys de la festa de la Patum. Bé, que tothom està molt content, que tothom està molt, molt inquiet, perquè és això, quan hi ha una transformació, quan hi ha una evolució, sempre fa vegades fa una miqueta de por. I llavors diu, bueno, això com ho realitzaràs, veure com ho faràs, tothom està molt content, està il·lusionat i també una miqueta expectatiu del que pot arribar a passar. No sé si tenim per aquí el nostre company, en Guillem Rico. Guillem, has vist les quatre propostes? No sé quina és la que més t'agrada. Potser la que m'ha cridat més atenció és la primera, el primer gegant que es veia, que és el gegant vell. Jo aquí no voldria ara equivocar-me molt fort. El gegant nou, eh? El nou, doncs. Jordi, quin és per tu el que més t'agrada o el més bonic? Per mi, la geganta vella, que és la que jo sempre he tingut més estimació. Ara tampoc no vull ser subjectiu, però vull dir, és la que m'agrada més. I bueno, és un vestit que quan es veurà fet, el teixit és molt elaborat i és molt, molt bonic. Però bueno, tots m'agraden en el seu conjunt, eh? He fet un tipus de vestits que també tots els teixits es repetissin en més d'un gegant, per tant quedarà molt integrat tot plegat. És la més diferent, de fet, ens ho comentaves, ho veiem també en pantalla i deies que possiblement no tindrà massa res a veure quan la veiem acabada, perquè és evident que canvia molt veure un dibuix a veure la peça acabada. Esclar, bueno, és que a part dels figurins que va votar la ciutadania, hi havia unes tesines a part, hi havia unes cartes de teixits, unes cartes de brodats, unes cartes de pedreries, que la gent això no ho va poder veure. Llavors, és això, hi ha molta gent que la gran part de la població de Berga que no té la informació aquesta de tèxtil i no ha pogut veure realment com serà, ni hi haurà una sorpresa cap a positiu. Els nostres avis és la proposta presentada al concurs de dissenys dels vestits dels gegants realitzada pel dissenyador berguedà en Jordi Rafart, que podeu trobar a Igualada, que podeu trobar a Barcelona, que podeu trobar arreu del país amb les seves confeccions que fa dia rere dia i que ara doncs, ha guanyat aquest concurs per vestir els gegants. Jordi, moltíssimes gràcies, moltíssima sort també en aquest projecte llarg que comença tot just ara. Ens anirem retrobant en tot aquest procés. Que vagi molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Tindrem oportunitat d'anar-ne parlant, esperant doncs, si finalment aquestes propostes s'acabaran veient amb les quatre figures patumaires, aquests nostres avis, com ens deia en Jordi, per la Patum de l'any vinent. Esperem que així sigui, Guillem. Doncs esperem que sí. Estarem atents de veure com es van confeccionar. Moltes gràcies, Eric. Hem conegut com seran els nous vestits dels gegants de la Patum, però fins a 7:45 avui encara tindrem temps de conèixer altres històries com les que us avancem ara al sumari. El mural de l'Anna és un dels que participa i es pot veure en el projecte Osona Art i Mur, que durant aquest mes d'octubre i de novembre s'està desplegant a tota la comarca. En parlem d'aquí uns minuts al torn de tarda. Avui serem en directe a un assaig de l'Associació de Sardanistes de Vilanova del Camí, que ja han reprès l'activitat al Centre Polivalent de Can Papasseit i conviden a tothom a apuntar-s'hi, ja sàpigues ballar sardanes o no en sàpigues i vulguis aprendre'n. Doncs aquestes dues propostes en parlarem a final del programa, però abans continuem parlant de la castanyada i de Tots Sants, que, com us dèiem, aquests dies han estat atípiques per les altes temperatures i també per l'augment de preu dels productes. Avui ens volem fixar en les flors, en com s'han viscut aquests dies al sector de les flors. Per això avui la Laia Serrarols és al viver Serra de Manresa. Com estan aquí el viver després de tants dies de feina amb motiu de Tots Sants? Bona tarda, Guillem. Doncs avui a Viver Serra estan tranquils, la feina ja ha baixat perquè han passat uns dies amb molta activitat. Joan, bona tarda. Bona tarda a tots. Tots Sants són els dies amb més feina de tot l'any? Bueno, ni un ni dos. S'ajunta tots en quatre dies molt importants, sí. Hi ha molta feina i tens de servir, a més que té de servir, té de quedar bé, que això ja és molt. Aquest any, Tots Sants en dimarts, s'ha repartit una mica la feina entre cap de setmana i aquest pont per alguns? Sí, home, vam començar el divendres i el divendres doncs, vam tenir temps perquè va escalonat i no ve tot de cop. A vegades són dos dies de molta d'entregues, però aquest any doncs, ja vam començar el divendres, dissabte i diumenge, i dilluns, clar. La gent ha estat previsora a l'hora de fer els encàrrecs? Previsora no tant, perquè aquesta setmana, aquest any anàvem molt relaxats, però sí que han començat a servir la planta de la flor molt més abans. Clar,
tens de ser previsor, però no de moltes dies d'antelació. Nosaltres diem, màxim una setmana tindríem de fer l'entrega, bueno, encarregar-lo, però molta gent s'acostuma demà al vindre a buscar, i això et fa córrer molt més. Què han demanat aquest any els manresans i manresanes? Què és el que ha tingut més èxit aquest any? No, normal és la rosa, la reina, vermella, blanca, i després clavell, gladiol i anthurium. Per tant, han optat per rams amb flor tallada natural? Tot flor natural, l'artificial es ven després perquè fan el canvi, però per això esperem ara que vingui la tongada del tema de servir l'artificial que ja en tenim. Quants rams, més o menys, heu pogut fer aquests dies, Joan? Doncs mira, més aviat uns 400, sí, i pico. Parlem de preus. Heu notat un augment de preus en el producte o ho ha notat el client final? Nosaltres ho hem notat a l'hora de comprar-ho, però tampoc, com que és un tant per cent molt baix, tampoc el client no ho ha notat. Per tant, la gent que comprava un ram per un preu determinat, més o menys ha pogut seguir fent la mateixa compra i tenir el mateix producte. El mateix producte amb el mateix preu, quasi. I parlem de les temperatures. Hem viscut tots sants una castanyada amb temperatures molt elevades. Això ha afectat a les plantes que teniu? No, les plantes no, la planta ha anat bé, però la importació, com que ha fet més calor, doncs també a la flor també li ha afectat una mica més, però bueno, que tampoc no s'ha notat, eh? Vull dir, la importació ha sigut bona, la rosa ha sigut bona, el clavell ha sigut bo, i normalment, clar, el que es fa a Vilassar tampoc no és la producció gran que per servir a totes les floristeries, que això tampoc no arriba. Gràcies a la importació, totes les floristeries tenim flor i ens sobra producte per oferir al client. Per tant, podem parlar d'una bona campanya de Tots Sants? Jo crec que sí. Sí. I ara què, Joan? Ara quina és la pròxima data al calendari de Viver Serra? A Viver Serra, doncs, el Nadal, i les ponsèties, i la flor de Nadal, i el vesc, i els detalls que vulguis posar a taula. La gent segueix optant per regalar flors ara que ve Nadal? Sí, sí, la ponsètia i el vesc és el principal. Vull dir que tothom, el que volem és que l'altre tingui sort, doncs nosaltres també ho volem tenir, eh? Vull dir que com tots. I veiem aquí, ens has fet venir, Joan, davant d'un espai especial. Sí, clar, el cimbidium, planopsis, l'orquídia, el que sigui, doncs és la més espectacular. Per tant, també una opció, ara que ens falta un parell de mesos per Nadal, la teníem en compte per fer un bon regal, o sempre és un bon moment, al final, per regalar una flor? Una flor fa estiu, però també fa hivern. Vull dir que la qüestió és tenir algú a casa que et dongui llum. Doncs, Guillem, no sé si tu també ets de tenir flors a casa, com ens comentava ara el Joan. Jo tinc flors d'aquestes... Si vols que et fem arribar alguna cosa. Que no s'han de cuidar gaire, tipus cactus, i encara em ve just que s'aguantin bé, eh? No sé si hi ha alguna recomanació per la gent com jo que... El presentador ens diu que és de tenir poca flor i de poc cuidar-la, Joan. Com ho hem de fer perquè ens aguantin, perquè ens visquin i tenir un menjador i una casa ben lluïda amb flors? La planta no té problemes. És ben bé que li faiguis un bon adob i un bon rec. Ja està. No té cap secret. La planta viu perquè és natura i la planta està ben cuidada, no té d'haver-hi cap problema. I sempre és un bon moment per venir a Viver Serra a escollir alguna planta ben assessorats i saber què podem tenir a casa. Sempre els hi aconsellarem coses guapes i que li durin. Que tinguin una bona experiència, que és el que tothom volem, amb una planta o el que sigui. Gràcies, Joan, per explicar-nos-ho avui. Guillem, queda't amb aquest missatge. Sempre és un bon moment per tenir una planta a casa i a veure si avui has vist per aquí alguna flor que puguis tenir i posar-hi alguna cosa més, a part dels cactus que ens comentaves. Doncs ja m'hi fixaré. El que he de fer és pensar, no? Pel que veig, el secret és acabar pensant a regar-les quan toca, no? Sí, ho faré. Exacte. Sí, ho faré. Intentaré pensar-hi. Doncs moltes gràcies, Laia. Nosaltres canviem de tema, perquè si aquests dies us passegeu, en aquest cas, per Osona, passem del Bages cap a Osona, si us passegeu per alguns municipis d'Osona com Manlleu, Prats de Lluçanès, Alpens, Sant Bartomeu del Grau o Sant Julià de Vilatorta, potser us quedaran les tensions murals que hi ha en algunes parets d'alguns edificis. Formen part del projecte Osona, Art i Mur, que té per objectiu revitalitzar culturalment aquests indrets i també donar-los un nou atractiu turístic. En Guillem Sánchez va anar a Sant Julià de Vilatorta per veure com pintaven un d'aquests murals. Ana, buenos días. Buenos días. ¿Qué estamos haciendo aquí? ¿Qué estás pintando? Pues estamos con el Festival de Bemural y, bueno, que están como conquistando todos los pueblos y aquí estamos presentando
pues unos niñitos disfrazados. Están ahí como juguetones. ¿Cuántos días hace que estás trabajando en esta obra? Pues hemos empezado esta mañana. No, es broma. Llevamos 2 días ya aquí y además no estoy yo sola, está mi compañero conmigo, Jaime. ¿Y cuántos días estarás pintando para terminarla? Pues tenemos hasta el sábado, pero claro, siempre ponemos algún día de más. De hecho, seguramente entre mañana y pasado lo terminemos. ¿Estás ya acostumbrada a hacer este tipo de obras o es la primera vez que lo haces? No, no es la primera vez. Una de las primeras veces fue con ellos, con los chicos de B-Mural, pero yo no soy artista urbana ni tampoco grafitera, yo lo que hago es pintar un cuadro grande, entonces normalmente soy más torpe, pero no es el primero, ya llevamos unos años haciendo estas cosas. ¿Por qué es interesante participar en iniciativas como estas? Porque es una cosa que de alguna manera regalas o incomodas al público, porque puede ser que no le guste a alguien, ¿no?, o que le encante, pero también rompes esa barrera de entrar en un museo o en una galería para ver una obra, sino simplemente vas paseando por la calle y te encuentras ahí un bicho enorme que de alguna manera pues te impacta, ¿no?, o te llama la atención. Anna, com s'ha fet aquesta selecció d'artistes com l'Anna que estan aquí pintant a Sant Julià? El comissariat ha començat ja fa molts, molts mesos. Primer és important saber quines són les parets, és del més important. La temàtica, l'eix identitari de cada poble, de cada municipi, per tenir en compte quins són els seus valors, que es pot pintar o no. I a partir d'aquí és tot un treball de mirar els artistes que ara mateix estan girant al món de l'art urbà, els més potents, els locals, els més interessants també a nivell tant de tècnica, d'experimentació, i portar-los. I després tota aquesta relació de que treballin des de les característiques arquitectòniques de la paret on està, fins a la temàtica que era donada per cadascú dels municipis. Entre altres, com eren el Zoer a Prats de Lluçanès, a Satuan a Sant Bartomeu, aquests igual són els noms que sonen més de fora, però també des de dins, des de Catalunya i el nostre territori, artistes també molt, molt potents que hem portat per treballar dins aquest comissariat. Què es busca des del món de l'art amb aquest projecte aquí a la comarca d'Osona? A veure, nosaltres com a B-Mural som defensors que l'art a l'espai públic és el més important de qualsevol lloc. És una forma directa, democràtica, contemporània d'oferir l'art a qualsevol persona, a la comunitat. A partir del moment en què tenim realment un mural, aquest pertanyeix a la identitat de la comunitat, pertanyeix al seu present. I és un pas també per créixer i sentir-se contemporanis i actuals. L'art urbà ens porta en aquest diàleg entre la història local i la perspectiva que té l'artista a l'hora de transformar-ho en aquestes pintures, en aquests murals que tenim a cada poble. I aquí a Sant Julià, què millor que fer aquest recull de murals entorn d'aquesta història, els caramellaires. Qualsevol persona es pot sentir identificada amb aquest mural, ja sigui d'aquí al costat de Folgueroles, ja sigui un veí d'aquí Sant Julià, i persones grans s'hi veuen reflectides i persones joves i no tan joves. En diferents pobles s'ha pogut treballar amb entitats, amb gent gran. Per tant, en aquest projecte encara li queden molts anys i moltes parets, no?, per anar omplint. Ojalà, esperem que sí. Jo crec que és un projecte molt pioner, una iniciativa molt potent, també molt valenta, perquè per aquests municipis, Sant Julià, Prats de Lluçanès, Alpens, Manlleu, Sant Bartomeu, són els primers murals que fan, però pot ser els primers d'una sèrie d'iniciatives que poden tenir lloc al llarg del temps, que a més generen activitat, generen cohesió per part de cada comunitat, de cada municipi. Són murals que també l'aposta ha sigut en qualitat perquè estigui durant els propers 10 anys, sempre tenint en compte que l'art de l'espai públic és efímer i sempre podem canviar, i sempre podem substituir o sempre podem borrar si no ens connecta amb nosaltres o amb la comunitat. Us avançàvem a l'inici del programa el sumari que aniríem a Vilanova del Camí per conèixer els membres de l'Associació Sardanista. Allà hi tenim la nostra companya, la Mireia Guilella. Bona tarda. Com portes això de ballar sardanes, Mireia?
Bona tarda, Guillem. Jo ho porto fatal. Si jo no en sé, mai n'he après a ballar sardanes. Potser avui és el dia d'aprendre'n una miqueta. Aquí cada cop està arribant més gent en aquesta rotllana que pots veure aquí de darrere nostra, i és que els dijous s'han reprès un altre cop els assajos de sardanes. Bona tarda, Montse. Hola, bona tarda. Com comença tot això, l'associació, els orígens? Això es va iniciar el 2007 per un encàrrec de l'Ajuntament d'aquí de Vilanova del Camí, a la Regidoria de Cultura, que va encarregar a la meva mare, la Fina Cortés, va dir uns tallers de sardanes, i es van engrescar així. Però després, en voler fer més activitat, doncs el 2011 ja es va constituir com a associació. I anar seguint. I porteu una pila d'anys. Exacte. Sí, bueno, s'han aturat, clar, aquests dos anys s'ha aturat per la pandèmia, com tantes i tantes coses, i es feien moltes més activitats. Es feia cada segon diumenge de mes, es ballava a la plaça del Mercat, es feia també una diada de l'associació, que venia una copla. Es feien altres coses que s'espera tornar a poder-les fer. Com objectiu de reprendre aquestes sortides, aquestes actuacions. Exacte, sí. I que s'hi apunti més gent, també, abans de comentar, no només gent gran, sinó potser també gent jove. Sí, clar, de fet està obert a qui vulgui, a tothom qui vulgui, tant si en saben com si no en saben. Evidentment, si en saben, doncs ja venen i ja s'hi posen, i si no, se'ls hi ensenyarà. I tant poden ser nens, joves, com gent gran, qui vulgui. Ara mateix quins passos estan fent? Ara, això són els llargs. Els llargs amb els braços en l'aire, i són quatre compassos, i després hi ha els curts, quan es balla amb els braços avall. Doncs gràcies, Montse. Entro la rotllana i si de cas començo a conèixer els ballarins sardanistes. Hola. Hola. Hola, Concepció, què tal? Mira, bé. Et veig molt concentrada, eh? Oh, és que a mi m'agrada sentir la música i això, és que m'encanta la sardana. I saps què passa? Que com més ho fas, més t'agrada. Sí, m'encanta. Sí. Esteu concentrats perquè les sardanes costen, t'has de concentrar per no perdre el ritme, el compàs, sí, i tot plegat? Sí, però encara costa més, que ara em vull proposar aprendre és comptar-les i repartir-les, que això és més difícil. Però bueno, ho provarem. Es poden considerar un esport? Jo per mi sí. Sí, perquè i més que a l'edat que tenim, doncs ens va molt bé això, m'entens? Perquè fem hora d'allò, a més aquí, aquesta estona estem aquí, és una estona molt agradable. Fem com un espai social, vull dir, aquí enronem i ballem i estem molt bé. I de més, feu una cançó, i de sobte pareu, xerreu una estona, us hi torneu a posar i així. I de més, vull dir, fem poble, doncs, és que també ho hem de fer. Ho hem de fer i molt a gust, doncs. I no sou gent de Vilanova del Camí només, sinó que veniu de diversos municipis de la comarca. De Vilanova, vull dir, natius d'aquí, potser és el que menys n'hi ha, eh? Però estem molt bé, vull dir, tothom amb molt bona voluntat i tot molt bé. I cada cop n'arriben més, amb aquesta estona que estàvem esperant. Sí? No, hi hem sigut més, eh? El que passa que ara uns per una cosa molt s'han vacunat i tampoc no els va bé. Què vols? Però molt bé, la llàstima és, com dèiem, és que no hi ha gaire jovent. Ens agradaria que s'hi apuntessin el jovent, que seria els que subsueixen, oi? Però serveix aquest directe per fer també una crida al jovent. Sí. A veure si s'animen, però penso que els agrada més la discoteca. Però bueno, quan tinguin uns quants anys més, veus com s'hi aficionaran. Perquè et tira el teu, vull dir, la tradició i el folclore català, oi? I sents la sardana, la sents i, bueno, ja farem pàtria, sí. Gràcies, Concepció. Gràcies a tu. Parlem amb la Roser, que està per aquí. Hola, Roser. Hola. Tu ets de les poques que salten, també, mentre ballen. Perquè som més jove, em sembla. Ets més jove, quants anys? 69. I vilanovina de tota la vida? Sí. Ai, ara m'he equivocat. Això ja passa, clar, t'he distret. Sí. Amb arrels andaluses, m'han dit, però. Sí, això sí. Nascut fora. Sí. I vas voler aprendre a ballar sardanes, quan vas arribar aquí? Sí, quan vaig arribar aquí no, quan vaig poder. Jo ja tenia anys, quan vaig arribar a ballar sardanes. Què t'agrada d'aquest ball? Tot. És que a mi m'encanta aquesta música. La idea de sentir la dansa catalana. Clar. És molt important. Per mi és molt important. Ojalà i els nens en aprenguessin. Doncs ho fas molt bé, Roser. Et deixem seguir, que si no et distraiem, no? I encara hi ha un pas que va fora lloc, oi? Merci. I per aquí? Per aquí qui tenim? Ah, aquí tenim un senyor que és de Carme, m'ha dit hola. Conta. Que em diu no. Un, dos i llarg. Ah, clar, que està comptant. No. Que em diu que no, perquè compta. Clar, em sap greu, Joan. Passem per aquí. Per aquí? Ah! No,
Això està apareixent en directe. Sap greu, Joan, disculpes. I per aquí tenim els forasters. Els forasters, ja sóc la forastera. Per què? Per què ets la forastera, tu? Bueno, perquè vinc d'Igualada i jo vaig amb els d'Igualada, però bueno, també vinc aquí perquè m'agrada moltíssim i mira. Però Igualada queda aquí al costat. Sí, és quasi, sí. I que ve molt verit, vostè? No, jo sóc viuda. Ah, sap greu, pensava el senyor del costat? No, és el marit d'aquella senyora. Us veig ballant molt bé, eh? Endavant, endavant. Per aquí, a veure qui més tenim. Ah, mira, allà tenim el Raül, que el Raül abans m'ha dit, hola, Raül. Hola, bona tarda. Que ell arriba mitja hora abans, aquí mitja hora abans que tothom, que em deies que la gent arriba una mica tard, i posa l'aparell de música. Sí, jo vinc una miqueta més d'hora per posar l'aparell i ho preparo tot per com vingui la gent, evidentment. I això perquè ets un gran allò, bueno, aficionat? Ajudar i col·laborar. Ni més ni menys, per això mateix, jo ho faig. I quants anys fa que balles sardanes? Bueno, jo aquí vinc des del 2012. Aquí vaig començar a aprendre a ballar sardanes. Sí. I bueno, ho disfruto i m'agrada molt, la veritat. I sigui... Cansa això quan ja portes una estona o no? Bueno, avui estic molt suat. Avui no sé què em passa, però estic molt suat avui. Però bueno, home, molt bé, molt bé. Una bona estona que balleu. Jo estava pensant que potser jo no en tinc massa, però que potser em podria unir a vosaltres per acabar aquesta connexió. Què us sembla? I tant. Sí? Que em podria posar per aquí al mig? Sí, potser que deixi el micro, doncs. I ara m'afegiré, eh? Mira, potser serà el dia d'aprendre finalment a ballar sardanes. Bé, doncs a veure si la Mireia és una d'aquestes persones, que aquest jovent que feia aquesta crida que feien, ella ja comença a respondre aquesta crida, i ara just, ara que s'hi posava, ara s'ha acabat la peça. Per tant, haurem d'esperar la propera, a veure si tens més sort i pots començar a prendre aquests passos de sardanes, aquesta crida que ens feien des d'aquesta associació de Vilanova del Camí, que assagen cada dijous a la tarda. Amb aquestes sardanes arribem al final del programa d'avui. Nosaltres tornem demà, com sempre, a la mateixa hora, a les 7 de la tarda, per conèixer moltes més històries d'aquí, de la Catalunya Central.